VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Plàcida i positiva va ser la primera assemblea general de la nova directiva de la Unió Esportiva Figueres, encapçalada per José Antonio Revilla. Davant d'un centenar de socis, el president sortint, Pere Aguado, es va acomiadar definitivament i es va mostrar molt satisfet per la projecció de futur de la nova Junta, que va poder aprovar per unanimitat els pressupostos de la temporada 2012-2013. Per al primer equip s'ha previst 152.000 euros de despesa i per al futbol base 129.000, així com també s'ha incrementat en un gairebé un 25% els abonaments. En acabar, Revilla va descobrir l'equipació oficial del primer equip, patrocinat per la marca Nike, que també vestirà la resta d'equips per als equipaments d'entrenament i de viatge.